de celebració. Villablanca ha fet 70 anys d'història. S'ha organitzat una gran festa per a les persones residents, s'ha fet una batucada que ha recorregut a tot el centre, generant un ambient festiu, s'ha organitzat una gincama on han pogut participar residents de totes les unitats i un dinar especial. Avui estem de celebració a Villablanca, 70 anys d'història, 70 anys que tot un equip humà han tirat endavant una història que va començar fa uns anys. Han passat, i avui celebrem, que han passat d'un model assistencial a un model integrat en el qual la persona es situa en el centre, la nostra persona resident està al centre. Vetllem pels seus interessos, per les seves il·lusions, per intentar que els seus somnis es compleixin i sobretot per tenir la màxima cura i donar-los la màxima qualitat de vida. Avui estem contents de formar part d'aquest gran equip humà que és Villablanca, totes les persones que hi han col·laborat des de fa tants anys. Villablanca ha tirat endavant amb una sèrie de valors que són la base de les nostres conductes i del nostre fer del dia a dia, amb valors com les conductes ètiques, la pertinença, la responsabilitat i el treball en equip. Aquests són els valors en els quals ens basen el nostre dia a dia amb els nostres residents. Amb aquests 70 anys ara hem de fer una mirada al futur amb uns projectes dedicats també al personal, per generar millor clima, aquest sentit de pertinença, continuar amb les reformes, tenir uns espais més bonics per atendre els nostres residents i també treballar de cara a l'administració, per anar treballant aquests nous perfils que venen als nostres espais i que necessiten d'una atenció diferenciada. Per al personal s'ha organitzat un esmorzar, hem pogut compartir tots plegats aquest dia de festa i fer un brindis per celebrar els 70 anys d'història de Villablanca. Tenim un record per a les famílies. Tradicionalment, la festa de les famílies, l'any passat haguéssim hagut de celebrar el 10è aniversari, no s'ha pogut celebrar, però tenim un record per a totes les famílies amb qui sempre compartim la festa de Villablanca. Cal fer un reconeixement explícit a tot el personal que tenim a Villablanca. Amb la seva dedicació i implicació, tirem endavant tot aquest projecte que és un gran projecte. A més, aquest darrer any, amb la seva complexitat, hem sigut capaços d'afrontar-lo i entomar-lo amb totes les característiques i necessitats que teníem. L'equip humà de Villablanca és el que fa la història de Villablanca i, per tant, és responsabilitat de tots nosaltres que puguem construir una nova història i continuar fent més àmplia i més bonica. Moltes felicitats i per molts anys, Villablanca. Moltes felicitats, Villablanca, que per molts anys formem part tots d'aquest futur que nosaltres mateixos tenim a les nostres mans. Enhorabona! Gràcies per la vostra dedicació, pel vostre compromís, per la vostra confiança i pel treball que esteu realitzant cada dia i simplement dir-vos moltes felicitats, equip Villablanca. Gràcies per tot. Villablanca! Moltes felicitats, Villablanca! Felicitats, Villablanca! Moltes felicitats, Villablanca! Seguim compromesos, com el primer dia, en la millora de la seva qualitat de vida, mantenint sempre el nostre objectiu de mantenir i afavorir la vinculació familiar. Un desig incansable de continuar oferint la millor atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual del nostre territori. I tot això no seria possible sense una de les nostres principals fortaleses, l'equip humà de Villablanca. Gràcies a les famílies i a totes les persones que formeu part d'aquest gran projecte, que és Villablanca. Moltes gràcies per la vostra confiança, compromís i treball incansable. Moltes felicitats, Villablanca!